Benvinguts a la plataforma digital de suport educatiu a la formació en fisioteràpia neurològica de la Facultat de Fisioteràpia de la Universitat de València. En aquest vídeo parlarem sobre els exercicis de membre superior que realitzem en la malaltia de Parkinson, tant per el muscle i la cintura escapular com per la motricitat de la mà. La fisioteràpia de l'extremitat superior en la malaltia de Parkinson es concentra en diferents exercicis terapèutics enfocats en la mobilitat del muscle i la cintura escapular i de la motricitat de la mà. En aquest vídeo comentarem exercicis claus o principals per a mobilitat del muscle. Recordem que, abans d'iniciar qualsevol activitat motora, serà necessari fer estiraments per permetre disminuir el to muscular basal augmentat característic a la malaltia de Parkinson. La mobilitat del muscle tindrà com a objectiu promoure l'amplitud del rang de moviments en els moviments que contrarresten el patró flexor mantingut de la postura parkinsoniana, per la qual cosa la sèrie d'exercicis estaran centrats a la flexió i abducció del muscle per damunt dels 90 graus. L'extensió de l'extremitat, la rotació externa i la mobilització escapular cap a l'abducció. En aquest sentit, s'ha de tindre precaució amb la posició del muscle prèvia a iniciar el moviment, corregint possibles anteversions del cap humeral que puga provocar dolor en la cara anterior i superior del muscle, la qual cosa és comú en persones amb Parkinson que porten una posició flexora mantinguda en el temps. Amb l'ajuda d'un bastó, la persona realitzarà moviments de flexió completa de muscle. La primera indicació és agafar el bastó amb rotació externa i l'avantbraç en supinació. Per a major comoditat, permetrem una separació espontània de les mans. En elevar el bastó, els braços han de sobrepassar el cap sense fer una flexió de coll. En el cas que la persona tinga dificultats per a realitzar el gest amb rotació externa i supinació, permetrem que ho faci agafant el bastó amb l'avantbraç en pronació. Repetim una variació de l'exercici anterior portant el bastó per darrere del cap fins als muscles. Seguim a l'exercicis d'amplitud de flexió, demanarem a la persona que amb el bastó realitzi cercles cap avant. En el següent exercici, amb els braços adduïts a 90 graus, demanarem a la persona realitzar una flexió del colze sobrepassant amb els braços la línia mitjana del cos cap arrere en aquest cas. A continuació es demanarà una abducció màxima del muscle en cadena cinemàtica tancada i d'una manera assistida. La persona agafa el bastó amb els braços en pronació i eleva el muscle fins a la màxima abducció mentre realitza la força del gest amb l'extremitat que queda a baix o adduïda, tal com es veu en el vídeo. Per afavorir l'extensió del muscle dins d'una activitat, repetirem el mateix però mobilitzant el bastó per darrere del cos, solament fins on permet elevar el braç sense torçar el tronc. Una alternativa serà realitzar extensions de muscle repetitives amb els braços i colzes estesos, com es mostra en el vídeo. En aquesta segona opció serà fonamental controlar l'anteversió del muscle i el manteniment de la postura neutra. En el següent gest, la persona haurà d'adduir i adduir les escàpules mentre sosté el bastó amb flexió de 90 graus i els colzes estesos. En persones amb molta rigidesa o amb una postura flexora molt accentuada, aquest serà un moviment difícil d'integrar. Una vegada s'hagin atès els objectius de mobilitat, s'incluiran resistències i càrregues baixes en els exercicis del muscle. Una forma pràctica de repetir això a casa és amb 2 botelles d'aigua de mig litre. L'objectiu d'això és donar més propiocepció de l'extremitat i fer un moviment més harmònic. Finalment, la resistència de la banda elàstica s'utilitzarà per exercitar la musculatura escapular i ajudar a la mateixa escàpula al fet que prenga una posició neutral adduïda i descendida, la qual cosa no ocorre amb patrons flexors mantinguts en el temps. En el primer exercici li demanem a la pacient que amb els colzes estesos i els braços en 90 graus de flexió va separar les mans i tensa la cinta lleugerament, a costa de la mobilitat del muscle i posant l'accent en l'abducció escapular. En la segona versió repetim el mateix però amb flexió màxima de muscle, situant les mans per darrere del cap. Així veiem una tercera versió del mateix exercici amb flexió de colzes. Gràcies per utilitzar els materials de suport a la docència de la plataforma digital.